es veu la necessitat d'incrementar l'horari i el nombre de sales especialment a èpoques d'examen llavors el que avui doncs, volem que coneguin sobretot els usuaris d'aquestes sales és que ampliem en cap de setmana tres sales i que també obrim tres sales noves en l'horari normal que és de 9 de la nit a 1 de la matinada i també doncs incrementem horari de la sala de la Fontana que és un lloc eh, especialment demandat al districte de Gràcia és on més demanda està i per tant intentem atendre totes aquestes demandes dels estudiants que ja dic que són preferentment eh, estudiants universitaris.